torno a ser aquí en directe des de Facebook i des d'Instagram. Benvinguts, benvingudes a tots, gràcies per ser aquí altre cop. Jo és amb molta il·lusió que faig aquest directe en català, estic acostumada a fer-los en castellà amb la meva companya d'Atlanta Institute Acompanyantes i ara per això ho faig tota sola perquè la meva companya és madrilenya, parla cosa en català, viu cosa a Catalunya i doncs el faig jo, tota sola. Molt bé, doncs la setmana passada us vaig parlar vaig portar una activitat, una mica per fer pràctica amb el treball aquest de l'autoindagació i per tant poder prendre consciència i us vaig proposar una activitat força completa. Sembla molt senzilla però de fet es requereixen moltes habilitats que es poden anar aprenent i que es poden anar practicant i que és allò que et molesta de l'altre i a través d'això utilitzar el mirall i autoindagar i això. Sembla molt senzill però és una activitat molt completa. Moltes gràcies per tots aquests que després em veu enviar missatges tal com us havia demanat. Us he pogut seguir les vostres propostes, us he pogut contestar, fins i tot fer algun acompanyament, doncs moltíssimes gràcies. És amb molt de plaer que ho podeu continuar fent. Doncs després d'aquest directe, si voleu, si teniu preguntes, m'envieu a través del Messenger de Facebook o m'envieu també a través d'Instagram i em pregunteu el que vulgueu, si preveu de fer l'activitat amb mi, si teniu coses que heu descobert o coses que no acabeu de... Envieu-me missatges, amb molt de plaer us contestaré. Molt bé, doncs què us deia? Doncs l'exercici anterior que us vaig fer era tot complet i m'havia donat també pel retorn justament de les persones que m'heu dit el què i ara per això us proposo anar més pas a pas. Aquest vídeo tractarà, anirem com més a poc i tractarem només una sola de les temàtiques i habilitats que es necessiten per poder fer aquest exercici d'autoindagació, que és la percepció. El títol d'aquest vídeo li he dit Entrena't a percebre, perquè és una mica com una gimnàstica que podem fer. Vinga, endavant. La percepció és la manera en què la ment interpreta els estímuls sensorials. Quan veiem, quan sentim de buida o quan sentim sinestèsia, estem interpretant. La nostra ment, quan percep, quan els estímuls sensorials són transmesos al cervell haurà de fer-ne alguna cosa d'aquesta informació. Filtra, classifica, compara i decideix què en fa en funció de la informació que ja té. Una informació tan genètica hereditària com apresa a través de les experiències. I tota aquesta informació la tenim guardada en el nostre inconscient i és aquí on hi ha el que no està en el nostre. No en som conscients. Ho tenim a l'inconscient per tota una sèrie de mecanismes que avui no hi entrarem, anem a poc, avui la percepció. El que us proposo a través d'aquest exercici no és canviar aquesta informació que tenim a l'inconscient o aquestes creences, sinó de fer-nos-en conscients. I gràcies a la nostra percepció, que implica sempre una interpretació, gràcies a allò que estem veient, sentint, escoltant, notant, saborejant, podrem accedir a aquesta informació que tenim a l'inconscient i decidir si encara ens és útil, si la volem utilitzar o si ja no la necessitem. Totes aquestes creences, aquests valors... A vegades hi ha creences que han estat molt útils a la nostra família o a nosaltres mateixos, però que ja no ens serveixen. I això és la llibertat emocional. Decidir el que volem i el que ja no volem, sense culpabilitats, sense judicis. Però bé, em torno a centrar en l'exercici per anar ben a poc i així fer el camí planer per a tothom qui tingui ganes de fer-lo. Ja us acompanyo. Vinga, passem a la pràctica. Sabem que la percepció és subjectiva, encara que diguem que no, o encara que ens sembli impossible, no? Jo estic tocant això i és una evidència. Sabem que la percepció és subjectiva i per no dir que són al·lucinacions totals que tenim,
Però, sabent això, us demano que anem a cercar una situació que trobem injusta, alguna cosa que ens ha semblat injusta a la nostra vida. Alguna cosa que m'ha passat a mi. Jo us demano normalment que sigui una cosa que m'hagi passat a mi mateix, perquè és més fàcil, perquè si és a l'altre, doncs és la projecció i a vegades ens fem un embolic, i si ens ha passat a nosaltres, millor. Però si no, podeu agafar una... A vegades, treballar sobre nosaltres mateixos també tenim resistències o no en tenim tantes ganes, doncs podem utilitzar una situació que veiem al nostre davant, perquè si ens està afectant i l'estem trobant injusta, és que també està parlant de nosaltres. Bueno, si pot ser que sigui una cosa que ens passi a nosaltres, hem de pensar per l'exercici estaria bé una injustícia que pensem que tu m'has fet una injustícia a mi, una altra, o uns altres que m'han fet. Està bé si detecteu la persona que us ha fet la injustícia. Jo, amb els programes que he fet en castellà i en francès, en un cas no sabia qui era l'altre i també funciona, però clar, jo estic més entrenada, doncs per això us demano que hi hagi és millor que hi hagi una persona. Alguna cosa senzilla, perquè normalment quan anem a explicar la injustícia ja ens hi posem i comencem com una pel·lícula a explicar detalls i coses i aquí vinga, estem interpretant i és millor una cosa senzilla per l'exercici i una situació molt concreta, perquè faig una cosa senzilla que es vagi repetint també i una situació molt concreta volem dir que aneu a trobar una escena en concret on hi ha la injustícia és perfecte. Tot això m'estic enrotllant, però és amb el que perdem més temps en un acompanyament que fem amb una emoció individual. Ens costa moltíssim centrar-nos, no començar-nos a enrotllar, buscar una cosa, la simplicitat del que volem dir i a través d'una situació concreta és més fàcil. I jo el que us demanaré d'aquesta injustícia que us ha passat, que algú us ha fet alguna cosa, que li poseu un títol. Com a molt una frase, que ja costarà, però proveu de fer-ho. És el que fem ara mateix, el que us demano. En teniu alguna? Quan estem buscant una injustícia, i ara, tornant a preparar el programa, m'ha passat, m'he sentit malament, ara, no és molt agradable, no? Jo us hi he pensat una llista d'injustícies, perquè volia tenir unes quantes, que estic en directe, segons quina, potser no tinc ganes de compartir-la, no? I m'he començat a sentir malament, no? Doncs és un molt bon senyal. Quan ens sentim malament és que realment, és que ja no ens estem perdent en explicacions i en valors, perquè la injustícia no és bona o és bona, no, si ens sentim malament és que ens estem centrant més en nosaltres i per tant ja serà molt més útil per aquest exercici pràctic. Doncs això, deixeu-vos sentir aquest malestar, és una bona cosa, creieu-me. O no em creieu, però bueno, deixeu-vos sentir. Vinga, exemples. Doncs, per exemple, jo puc dir, m'han cremat el cotxe. Abans de fer els meus exemples concrets, us puc fer exemples per donar-vos pistes, per trobar la vostra injustícia. Potser que molts ja la teniu, Per exemple, m'han fet això que jo mai de la vida li hauria fet. O, per exemple, una traïció. La meva amiga se n'ha anat amb el meu marit. Ja, la meva amiga, que hi ha interpretació. O la meva millor amiga, encara més. I hi ha d'haver interpretació, perquè no tothom té la mateixa comprensió del que és una amiga o del que és una millor amiga. I a més aquí amb la paraula meva, possessió, bueno, aquí ens n'anem, i se n'ha anat, què vol dir se n'ha anat? O el meu marit m'ha deixat per la meva millor amiga, també m'ha deixat, què vol dir? Tu ets algú en qui el teu marit et pot tenir o et pot deixar com un drap brut. Aquí hi ha ple d'interpretacions, però tot i així jo us estic demanant això ara, justament, busqueu una injustícia i la sentiu des de la injustícia, per posar-li aquest títol primer que us vingui al cap, proveu, heu vist que al meu exemple, prova de fer una frase, coses que podeu sentir més o menys intensitat. Per exemple, m'han ratllat el cotxe, o bé,
exemple, coses més senzilles. M'han ratllat el cotxe, aquell jove m'ha pres al meu lloc d'aparcament, aquesta dona s'ha colat, aquest client no em paga, un error en les escriptures de casa fa que la meva casa ja no sigui meva, que no està el meu nom. Allò que jo això no ho estic sentint, perquè ho estic explicant així, que són exemples, quan ho sentim la injustícia ja ens hi posem d'una altra manera. Hi ha uns exemples d'injustícies molt típics de les pel·lícules nord-americanes de Hollywood, on hi ha un dolent, molt dolent, que fa coses molt dolentes a un bo o una bona molt bona, i és un heroi molt bé. Aquestes injustícies clàssiques, Doncs, vinga, trieu una. Per exemple, jo puc triar això, m'han cremat el cotxe, me van cremar fa un any, o han marxat de vacances sense proposar-m'ho, a mi, o m'han fet fora del meu lloc de feina, o sóc l'única que treu les escombraries, o m'han posat una multa d'una cosa que no he fet, bueno, això no m'ho van fer a mi, li van fer al meu fill. He hagut de pagar impostos d'una casa on no he viscut. Jo posaré aquest últim exemple, que no vull entrar més en terreny personal, bueno, potser un altre dia, que jo em penso que no entro en terreny personal, però fins i tot aquí també hi entrem, No, així em sento més tranquil·la. He hagut de pagar impostos d'una casa on no he viscut. D'acord? És el títol. Vinga, doncs endavant. Abans de passar a la segona part, aquest és el primer títol. Poseu vosaltres també un títol a la vostra injustícia. Si ja teniu el títol, continuem. Mireu, sabeu què? L'altre dia vaig sentir a la ràdio un nou programa que per redefinir-se ells mateixos com a nou programa deien que no era un programa d'autoajuda, ni de psicologia, ni espiritual. Em va semblar que es volien desmarcar de totes aquestes etiquetes que ens posem a la gent. Que ens posen, o que ens posem la gent que ens dediquem a reflexionar sobre l'ésser. Fins i tot el presentador, jo tenia, és una interpretació que faig, tenia una interpretació que fugia d'aquest etiquetatge. Fins i tot el presentador va arribar a dir que ells eren gent normal i que, és que em fa riure, i que volien parlar de coses normals, de cada dia, d'aquelles coses en les que tots estem d'acord, i que són una evidència. Per exemple, si em roben la cartera, tots estem d'acord que això és una mala passada, deia, amb un to així molt proper d'estar per casa. Jo em posiciono juntament amb la Yolanda, jo, Betty Faust i la Yolanda Mendoza, membres de l'ANDA i Institut d'Acompanyants, ens posicionem també des d'una posició molt pragmàtica de l'assumpte. I és precisament per això que nosaltres sí que volem posar en evidència aquestes coses que ens semblen tan normals i tan evidents, perquè és just aquí on hi ha la clau de l'assumpte. Aquesta és la frase, aquesta de posar en evidència, no? Això que ens sembla posar en qüestió això que ens sembla tan evident. És el que us proposo d'aplicar en aquesta injustícia que heu buscat abans. Posar-la en dubte. Aquesta evidència, no? Que sigui tan injust, aquesta evidència que és una injustícia, poseu en dubte. I ara, el que farem per fer això, doncs és la segona part de l'exercici, us proposo de mirar, li traiem el mot injustícia, d'acord? I us proposo de tornar a mirar aquesta situació. Redirem situació. Que jo havia titulat he hagut de pagar impostos d'una casa on no he viscut. He hagut de pagar impostos d'una casa on no he viscut. Vosaltres hi poseu el vostre títol, la vostra injustícia, i ara us aniré fent preguntes. Per que observeu com esteu observant. Per observar-vos a vosaltres mateixos observant. D'acord? Aquí entrem a la percepció. Com estàs mirant? Alguna vegada has vist coses de formes molt diferents?
T'has fixat en com estàs mirant aquesta situació? No sé si alguna vegada us ha passat, per exemple, per preguntar-vos i observar-vos com esteu mirant, si us ha passat alguna vegada d'una mateixa situació mirar-la de maneres molt diferents. Per exemple, la vostra mare us diu tornaràs aviat? Si us pregunto això, quan tens 15 anys o quan tens 30 anys, veus la situació de la mateixa manera, l'estàs observant de la mateixa manera, la frase que et diu la teva mare? Des d'on estàs mirant? Una altra pregunta. Des d'on estàs mirant aquesta situació que hem triat abans o des d'on estàs mirant? En general. Posa't la qüestió des d'on mires. No sé si alguna vegada us ha passat d'estar en la mateixa situació però en posicions oposades. Faig una carícia o em fan una carícia. No sé si és correcte en català. Renyo algú o m'estan renyant. Miro des de lluny, des de prop. Una altra pregunta. A l'observar com observes, en quin estat emocional estàs observant? Segur que això us ha passat més d'una vegada. Canvia moltíssim segons com estigueu observant. Per exemple, en una situació, ara jo no sé les vostres situacions, però poso una altra situació on hi ha molts cotxes a la carretera, ara em surt en castellà i en francès i no em surt en català. Tanta il·lusió que em fa a mi fer el programa en català. Amb un embús, ara estàs en un embús. Si estàs en un embús i un dia que et sents trista, potser ni te n'adones. És que ni l'observes ni el veus. Ja no és... Si observes des de quin estat emocional estàs observant, potser ni el veus l'embús, no? Estàs allà amb el teu cotxe, no? Quan estàs trist estàs cantarins, o si estàs content. Jo amb un embús a vegades, si estic contenta, penso que vaig a posar música i tinc una estona més per mi. No sé, o si estàs enfadat. Com observes un embús quan estàs enfadat? Estalviaré exemples de paraulotes que puguin sortir. I una més preguntes. Per observar-nos com observem, amb quina intenció? Si estàs, per exemple, mirant si estàs observant una cosa amb la intenció de dir-li a l'altre que tinc raó, mira, o simplement estàs observant, jo què sé, estàs de viatge, mirant per la finestra, amb quina intenció observes, potser amb la intenció de passar una bona estona, o observes amb la intenció de tranquil·litzar la ment. Segons la intenció amb la que observis, us adoneu que la cosa pot canviar, el que veiem. Cap a on mires, la realitat és vasta, és infinita. Doncs els humans necessitem seleccionar. Doncs cap a on estàs mirant exactament i què estàs mirant estàs seleccionant. És que no podem veure-ho tot. Jo estic aquí a la meva sala d'estar, no puc veure-ho tot, jo estic seleccionant. Doncs això també farà. O sigui, observeu-vos com esteu observant, des d'on esteu observant, amb quina intenció esteu observant, amb quin estat emocional. La realitat que observeu adona tant que ets tu qui li dona forma a allò que veus. I per això et proposo que miris cap a dins i observis com estàs observant. Vinga, i ara, després d'haver-vos marejat encara una miqueta més amb aquestes preguntetes, passem a la segona part. És una segona part de l'exercici, i ja serà al final, en què us proposo... Abans m'heu explicat, o sigui, m'ho he explicat, he demanat un títol, m'heu resumit la injustícia. Jo he hagut de pagar impostos d'una casa on no he viscut. Teniu el vostre títol? El recordeu? Ara el que us proposo és que anirem a observar l'escena, anirem a reviure-la. Ara me l'heu explicat, us heu posicionat com a algú que li ha passat una cosa. Ara vull que anem a reviure aquesta escena. Doncs, si m'acompanyeu, això ho faré amb vosaltres. Agafem una respiració
associar a l'escena. Heu de pensar primer quina escena en concret, aquella que us he demanat al principi, una escena molt concreta, que defineixi aquesta injustícia que heu viscut. Jo la tinc. Jo a la meva escena estic al telèfon. Doncs, vam agafar una gran respiració, baixem el to, relaxeu els músculs, podeu tancar els ulls. Jo no els tanco perquè estic aquí en directe. Podeu tancar els ulls i em diu on sou, on ets. És de dia? És de nit? Quina claror hi ha? Si és de dia, és intensa, brillant, llum del sol, llum artificial. Si és de nit, és fosc totalment. Hi ha llum. Amb qui estàs? Hi ha més persones allà on ets? Estàs sol, estàs sola? Hi ha una, dues, quantes persones hi ha? Hi ha persones a primer pla, persones més lluny. On ets exactament? En quina posició estàs? Estàs assegut, dret? Ara, si et trobes ben bé a dins de l'escena i ets, si t'expresses, és un present, perquè ara ja ets a la teva escena. Què està passant? Jo, per exemple, estic parlant del telèfon. Veieu, he passat saliva? Vull dir que estic a l'escena. És complicat estar-ho fent a vosaltres i jo al mateix temps, però hi soc. Estic parlant per telèfon. M'estic informant sobre com és que he de pagar els impostos d'aquesta casa on ja no hi estic vivint. I em contesten com que ja has viscut fins al 3 de gener, doncs has de pagar tot l'any. Sento la injustícia, la sento aquí al pit. Vosaltres centreu-vos a la vostra escena d'injustícia. Expliqueu-vos en veu alta i busqueu a quina part del vostre cos sentiu una pressió, una sensació forta, un formigueig. Si esteu a la part més estressant de la vostra escena d'injustícia, poseu-li un títol. Em fa vergonya dir el títol que m'ha sortit a mi. Jo penso que és una mala pècora, aquesta noia del telèfon. M'ha sortit un insult, m'ha sortit és una mala pècora. Teniu el títol? Podeu obrir els ulls, tornar aquí, amb mi. Teniu el títol de la vostra injustícia? Mireu, la meva injustícia abans tenia el títol que és he hagut de pagar impostos. Mira quina frase més bonica. He hagut de pagar impostos d'una casa on no he viscut. I el títol de la meva escena ara és una mala pècora. Fixeu-vos que segons com ens posicionem i si traiem filtres o no, aquí hem fet bastants filtres, aquí ens hem permès de tornar a viure l'escena i jo ara aquí no he explicat la injustícia com he fet al principi, sinó que jo ara l'estava revivint i al reviure m'he permès posar un títol més coherent a mi mateixa, més de veritat, d'acord? Aquí hi ha menys interpretacions, tot i sabent que quan jo dic que és una mala pècora i si ho visc d'aquesta manera és també degut a les meves creences, però ja he tret filtres, ja he tret mentides. Ara com a mínim he anat a... Bueno, mentides no existeixen, mentides o veritat, però mentides segons jo mateixa. M'he sincerat més amb mi. Aquest pas és molt important, per adonar-vos que, vull dir, allò que semblava, no?, aquell títol tant de la vostra injustícia, mireu, segons com el mirem i si traiem filtres ja li podem posar un altre títol. Avui l'interès d'aquest exercici és adonar-vos com la percepció
percepció que tenim amb nosaltres mateixos ja canvia. No sé si a vosaltres el títol ha canviat. Si no ha canviat, o bé que no us heu sincerat prou, o bé que ja us havíeu sincerat molt en el primer moment de posar el títol. Bon senyal. Vol dir que ja esteu molt més connectats amb vosaltres mateixos o mateixes. I l'última part d'aquest exercici ara hem de fer una cosa que també és molt útil, i és que ens anem a posar a la situació des del punt de vista de la persona que ens ha fet la injustícia. Doncs jo ara ja no soc més la Betty, i ara em vaig a posar, soc aquesta noia al telèfon. Podeu fer una gran respiració, podeu tancar els ulls, i ara sou aquesta persona que us ha fet aquesta injustícia. La persona que creieu que és la causant d'aquest malestar, d'aquesta injustícia. I ara sou aquesta persona. Jo sóc la noia del telèfon. Ara ets aquesta persona que està aquí, davant teu, o a través d'un telèfon, o en aquesta situació. Ets aquesta persona amb tota la teva història de vida. Amb tota la història de la teva vida, aquí, des de la teva infància, la teva adolescència, la teva vida adulta, tota la teva història de feina, d'amistats, de família. I ara ets aquesta persona. Jo en el meu cas soc aquesta noia al telèfon. Està treballant. I està contestant. Doncs no, has de pagar. Estic contestant. És difícil fer-ho amb vosaltres i amb jo alhora. Soc aquesta noia, estic contestant. No, has de pagar els impostos de tot l'any, perquè és així. I ara, com aquesta noia que és al telèfon, la persona que us ha fet la injustícia, posarem un títol a la injustícia, a la situació, d'acord? Perquè potser l'altra persona no ho veu com una injustícia. Doncs soc aquesta noia, estic al telèfon, no, has de pagar els impostos de tot l'any. Títol de l'escena. Ostres, la gent no estan prou informats de com van els impostos en aquest país. És que m'estic fent riure jo mateixa. El títol ha canviat moltíssim. Teniu un nou títol vosaltres? Podeu obrir els ulls, tornar aquí. Mireu, 3 títols. Una cosa que per mi era tan injusta, jo he hagut de pagar molts diners per 3 dies. Em vaig viure en aquesta casa i l'altra noia és, ostres, la gent no s'informen, no s'assabenten de res, van poc informades sobre com van els impostos en aquest país. Us fixeu, la percepció com és important, com canvia. I fins aquí. Avui és tot el que tenia ganes de compartir amb vosaltres. Dir-vos que si us és útil aquest exercici, m'ho comuniqueu, m'ho digueu, m'envieu missatges, si canviaríeu coses també, o si hi ha coses que us han passat que no compreneu, necessiteu més ajuda per tirar endavant, també m'ho digueu, ja us ajudaré. I dir-vos també que si voleu més informació, tinc vídeos penjats a l'Anda Institut Acompanyantes, hi ha vídeos juntament amb la Yolanda, en tenim molts des de fa temps, i estan allà penjats a Facebook, també tenim un canal de YouTube. També tinc un canal de Facebook i de YouTube en francès, on surto jo, i ara he començat a fer aquests vídeos en català. En francès es diu l'Anda Institut Acompanyantes, i en català doncs ho faig a través de la pàgina personal i del meu Instagram. Molt bé, i dir-vos doncs que teniu tot aquest tipus de vídeos i de missatges, tipus de coses que us poden ajudar, també hi ha altres exercicis. Si voleu també, podeu demanar hora, us puc fer un acompanyament personal, ho faig en directe, online i presencial. També la Yolanda fa acompanyaments i també fem acompanyaments les dues juntes. És una nova cosa que hem començat a fer, funciona molt bé, és espectacular, perquè entre dues no us deixem anar, no us deixem escapar i ho fem aparèixer tot el que hi ha a l'inconscient que esteu amagant, no li deixem escapatòria. I t'ajudem a prendre consciència. Doncs teniu totes aquestes opcions, també fem formacions, si voleu. De tant en quant proposem formacions, però si voleu proposar-nos en
que us proposeu. Som un grup, tenim ganes de fer una formació, també en presencial i online. Doncs vinga, un petó ben fort, fins a la propera. Espero els vostres comentaris i els vostres missatges. Vinga, fins aviat.